Hola, em dic Teresa i us parlaré d'un llibre que em va encisar. L'informe Fainton. El seu autor és l'Albert Salvador, nascut a Andorra la Vella l'any 1951. L'explosió demogràfica, la multiplicació de la megàpolis i dels transports aeris van fer que l'home no es conformés tan sols amb la creació de la Terra. Un nombre creixent d'individus només es preocupava del seu benestar personal i material. L'home disposava de tot, fins a la necessitat, però sempre desitjava més i més. No parava de produir, fins i tot, el que no necessitava, i com més en tenia, més en reclamava. Però tot va estar perdut en un sol dia. Després d'un temps, va aparèixer novament el sol. La fase de la Terra havia canviat. Tot el que havia existit abans havia estat destruït i la vida va partir de zero. En el papir Harris, trobat a Egipte, diu que va haver-hi un cataclisme de foc i aigua. El sud es va convertir en el nord i la Terra va volcar. Sòcrates va dir: "Vista des del cel, la Terra s'assembla a una pilota feta d'una dotzena de peces de cuir cosides entre si." Parlava de la Pangea. La Pangea. Aquest nom fou utilitzat per primera vegada per l'alemany Wegener, principal autor de la teoria de la deriva dels continents, a l'any 1912. Es creu que la forma original de la Pangea va ser una massa de terra en forma de C, distribuïda a través de l'equador, ja que el tamany massiu de la Pangea era molt ampli. L'origen de la Pangea es va produir a finals del període pèrmic, fa uns 300 milions d'anys, quan de les aigües van sorgir masses continentals, quedant totes unides formant un sol cos i rodejat per un sol mar. S'estima que, a conseqüència dels canvis i moviments de les plaques tectòniques, Pangea havia començat a fragmentar-se entre finals del Triàsic i dels principis del Juràssic, fa uns 200 milions d'anys. Abans de la Pangea, es creu que hi havia hagut uns grups d'illes situades per tot l'oceà i, degut als moviments de les plaques tectòniques de la Terra, es van anant unint, formant un supercontinent, la Pangea. Aquest procés geològic del desplaçament de les masses continentals, la deriva dels continents, es manté en actiu a l'actualitat. De fet, la Pangea és només un episodi més, un moment qualsevol d'una deriva que és permanent.